L'atur és una situació que no ens podem permetre en una ciutat com a Barcelona, sobretot l'atur juvenil. No ens podem resignar que els nostres joves hagin de marxar a l'estranger o hagin de quedar condemnats a la precarització o a l'exclusió. I aquests tipus d'instruments, com aquest programa que estem presentant avui aquí, no? Reflecteix com podem fer servir una de les nostres eines, que és Barcelona Activa, doncs per combatre la precarietat i per assolir una societat més justa. El que és molt important és que tots els districtes, els barris, puguin disposar d'espais per poder oferir aquest servei, en especial en aquells barris, en aquells districtes on la taxa d'atur juvenil és més elevada.